Em pujo als estels i observo l'univers embogit de desitjos i palpo el murmuri de l'ambició, les il·lusions, l'odi, les carències i les gelosies, però també l'amor. I l'escolto, dibuixant un somrís en els llavis, nostàlgics, rialles i petons. I m'arriba la ressonància d'un plor inundat de tristesa i patiment. I uns ulls grans i tristos es banyen dins d'un llac serè per fora i turbulent per dins. I de sobte emburxo l'ànima i descobreixo dibuixos blaus de rostres tristos i poesies llangoroses, les quals em demanen a crits néixer a la llum grisa d'un nou dia, potser millor o potser pitjor. Qui ho sap? L'univers a la vida. Mari.